Bé, pensem que és un primer pas. Cal que el govern assumeixi la responsabilitat del que va passar, perquè és molt greu la situació. Cal tenir en compte, no estem parlant de 13.000 interines, estem parlant de 13.000 aspirants dins d'un procés de concurs oposició d'estabilització, un procés que fa un any que s'està negociant, que es va convocar a finals de desembre, que té l'inici a una sèrie de convocatòries de vagues que vam fer com a IACCATAC per aconseguir l'estabilització de tot el personal interí en frau de llei, que ja va iniciar-se un procés de concurs de mèrits que va aconseguir l'estabilització de moltes persones i que a nosaltres ens hagués agradat que aquesta estabilització hagués sigut de tothom i no haver hagut d'estar en aquest concurs d'oposició. Però això és el que marcava la llei, aquest concurs d'oposició, i la veritat és que és molt trist que les persones aspirants s'hagin sentit maltractades i sobretot que en alguns casos es pugui plantejar el fet de repetir amb l'angoixa que per això pot suposar per moltes de les persones aspirants. A nosaltres ens ha trucat gent plorant, ens han fet arribar moltes queixes, denúncies i això, principalment, molta angoixa per la seva situació. Quin creuen vostès que va ser el problema? L'externalització del procés? Una mala gestió en l'organització de la quantitat de gent que s'estava presentant en aquells moments? Què va fallar? Clar, cal tenir en compte la complexitat del procés, perquè no estem parlant, per exemple, com un procés de Mossos d'Esquadra, que tothom va a la mateixa oposició. Aquí estem parlant d'uns 75 cossos i categories diferents, per tant, cada qual té la seva especificitat, i nosaltres ja vam demanar a la mesa sectorial del 17 d'abril quina era la raó per l'externalització. Entenem que potser l'administració no pot assumir tot, però el que no pot és no ser la responsable del procés. Entenem que hi ha d'haver un garant d'autoritat pública, una persona funcionària garant del procés, almenys en cada un dels cossos. Hi ha uns tribunals nomenats, unes persones funcionàries que també ara estan mirant amb estupor això que ha passat. Vull dir que nosaltres principalment defensem a totes les persones funcionàries que són partícips d'aquest procés, que han treballat molt durament per preparar aquestes proves i que ara també es troben sense respostes sobre això que està passant. I nosaltres entenem que el principal problema és aquest, que no ha estat l'administració present en tots els llocs on s'han fet les proves i, per tant, podent donar resposta i podent establir les normes d'un procés selectiu. Entenem que l'empresa no tenia ni idea del que havia de fer, perquè això és el que ha semblat. Vull dir, ja una cosa és tenir un retard i l'altra cosa és no fer entrar les persones en un ordre, no tenir suficient espai a les aules, no haver-hi la separació corresponent, no garantir les regles de l'anonimat, en fi, moltes qüestions que ara s'han d'analitzar amb dades per saber quines poden ser realment motiu d'impugnació de repetició i quines són una qüestió de maltractament que hauríem de veure si també podria provocar una repetició, perquè una persona que està patint angoixa en el moment de fer les proves, doncs òbviament no la realitza en les mateixes condicions si estigués tranquil·la i relaxada podent fer l'examen. Per tant, vostès es plantegen impugnar tot el procés? Nosaltres, com a sindicat, no som directament per interessada i, per tant, no tenim la potestat jurídica per impugnar el procés. Això ho han de fer les persones opositores, però nosaltres sí que li hem demanat a l'administració que vetlli per la seguretat jurídica d'aquest procés, que en el cas que hi hagi impugnacions, nosaltres ja hem rebut demandes d'impugnació o gent interessada en impugnar, doncs que el que no pot ser és que ens trobem d'aquí 3 anys que el jutge ha resolt impugnar aquest procés i tot el que ara s'ha fet no vagi, ens veiem obligats a repetir d'aquí 3 anys. Per tant, s'ha de valorar molt bé tota la situació i totes les garanties jurídiques. Doncs Assumpta Barbén, secretària general del sindicat IACCATAC, gràcies per traslladar-nos les seves explicacions, les seves valoracions i veurem com acaba tot aquest procés.